Dona la benvinguda als pescadors i visitants de Cala Rajada. Parlam d'un gran mural ben colorit fet per l'artista Gustavo Peñalver i que ja poden contemplar des d'avui turistes i residents. El voleu veure? Idò, pareu atenció. És un mural gros, l'estil és el que coneixem de Gustavo, naïf, amb un dibuix molt marcat. Tècnicament no és complicat de fer perquè són rajoles petites, és a dir, que en el camp Benet allà per mi no han tingut massa dificultat de realitzar. Si bé sé que s'han espanyat un parell de rajoles i han hagut de repetir qualque cosa, però en general està molt bé i sobretot s'ha d'agrair a en Gustavo la donació que ha fet aquí i una persona que ha estat durant molt d'any molt implicada en la cultura d'aquesta comarca. Pues me parece que le da mucho ambiente al puerto, le da colorido y espero que el día que azote el temporal que no se caigan los azulejos al suelo. Hombre, pues a mí me parece una cosa guapa, ¿no? Que sé, esto es cosa nueva y a la gente que viene aquí de vacaciones pues le va a gustar mucho. También el mural de Gustavo me gusta mucho porque hace como un poco de colores así vivos y también a la gente que viene nueva, por ejemplo los alemanes, le gustará ver estas cosas de Gustavo porque nunca habrían visto las cosas de Gustavo. Hombre, ya está claro que será bueno. Hombre, es una casa nueva y muy espectacular para Cala Rajada. Que serà molt bé pels turistes, això és una cosa nova, això no s'havia dit mai, però crec que m'ha d'agradar la gent i tot. Agradecer primeramente y con mayúsculas al artista Gustavo por su dedicación a nuestro pueblo, por querernos ofrecer esa gran obra de arte. És important, totes les inauguracions, totes les presentacions, les coses que se fan noves i que mostres en el públic, és important. Però ja m'he acostumat, jo ja estic més preocupat en el mural nou. L'any que ve hi haurà un altre mural, en el final, perquè hi ha hagut un parell d'esponsors que han dit per què no m'ha de vares avisar, jo hagués esponsoritzat el mural i tal. I en el final ens hem adonat que ja hi ha un lloc de d'haver 60 metres o 50 metres que podrien deixar 15 metres després del mural que hem fet i 16 metres un altre pic com el mural que hi ha ara. I aquest seria verd i l'altre seria blau, és a dir, l'altre seria la mà, aquest és el camp. Que és molt positiu, posa una nota de color, el manco centrada del moll i que, vaja, en Gustavo d'una personalitat que dins del món de la pintura que realment val la pena reconèixer els seus mèrits i donar-lo a conèixer en el món, tots els turistes que venen i tota la gent que captura per aquí. Jo l'he anat a veure-lo d'aquí de més a prop, inclús se veu millor des del passeig de Cala Rajada que no des d'aquí, inclús com més lluny millor, o més guapo, millor se veu. Jo crec que tindrà més èxit entre els turistes que entre els espanyols, perquè els espanyols un diu que és un grafiti i tal, no. El turista, sobretot, és que com tot, hi ha turista que no s'entera de res, hi ha turista com els espanyols. Jo crec que el turista, sobretot, ha dit l'alemany, i més els de Berlín que venen molt, crec que serà una citarra. Serà una citarra. I jo l'he vist al vespre en sa, diguem, sa il·luminació no és la més adequada encara perquè feien proves, però per jo és encara molt més guapo al vespre que en de dia. Sigui una espècie d'insígnia d'espable, que els barcos quan venen serà el primer que veuran, des del passeig marítim se veu molt bé, és un quadre que té un valor important i va ser molt contents d'això. Jo particularment sembla una idea fantàstica i ha quedat molt bé, crec que serà una obra per recordar durant molts anys i sobretot per Gustavo, que ha estat un artista que jo com a representant de les festes del Carme ens ha donat una gran empenta, una gran ajuda i sempre ha estat col·laborant amb nosaltres des d'aquests anys. Així que estem encantats amb ell i som moral. Jo he nascut, com tothom, per estar en moviment, per fer coses noves i tal. I quan se n'anava tothom i jo me quedava allà tot solet, en som moral acabat. I collons, ara això, més que d'una alegria, és trist, perquè s'ha acabat, he de començar alguna cosa nova. I així es posa sempre igual. Enhorabona per aquest mural tan guap.